¿Van bé o no? Espera, espera. Podríem picar més fort, no? Sí, sí, sí. Feu una cosa, ens ajudeu i piqueu de mans quan ells toquin. Vale. Vale, tracta i ells paren. Cup! Vale, vosaltres també. Vale, a veure. No, ara sols, eh? Ara sols. A veure. Bé, ho fan millor que vosaltres. Gairebé més fort, eh? Va, som-hi. Fem un aplaudiment per aquests papis i aquests nens.